Aquí és on t'adones que aquest dúplex és diferent. Vistes, llum i caràcter. Al cor del Passeig de Vic. Anem a visitar-lo. Un sol veí per planta. Bigues de fusta, parquet i una cuina Santos d'altíssima qualitat. Oberta, amb una illa i una taula de roure incorporada i unes vistes des de la finestra que ja ho diuen tot. L'ascensor arriba fins a dins del pis. Les habitacions, amb tots els acabats cuidats. A dalt, l'altell. Una suite, un estudi, el que necessitis. Entrar-hi i sentir-t'hi a casa. Així de senzill. Llegó la teva immobiliària.